Els socis de l'Ateneu barcelonès van escollir la candidatura de Jordi Casasses per dirigir l'entitat fins a 2017. Casasses es va imposar a Josep Maria Carreras per 155 vots, en unes eleccions amb rècord de participació més del 41%. El 31 de març es farà el traspàs de poders a la nova junta directiva.